És evident que la proposta és infinitament millor que la que vostès van dur en el seu moment. És un 27,7% superior a la que vostès van dur. Que vostè ratlla i nosaltres feim. Aquesta és la diferència. La tercera cosa que queda clara també de la seva intervenció i que ho va repetint un ple darrere l'altre és que vostè ho va fer molt bé. Molt bé. Del 2011 al 2015 la política de promoció turística d'aquest Consell va ser extraordinària. I jo me perdonarà, o vostè viu en els mons de Yupi, senyora Cabrera, o té una estima tan elevada que la fa delirar. Perquè aquí ningú viu de rendes i molt manco de la feina que vostè va fer aquests 4 anys i que la va enviar directament a l'oposició. Miri quina feinada que va fer. Va estar un any per publicar els estatuts de la Fundació que tenia aprovats, un any, els tenia des de novembre fins al mes o manco, no arriba, 9 mesos, i els va publicar en el BOIP dia 30 de juny del 2015, quan ja eren un govern en funcions. Evidentment, això li va permetre no haver de convocar i constituir el patronat de la Fundació. Per què no ho va fer? 9 mesos aturat. No va ser capaç d'executar el projecte de les coves de Cala Blanca i va perdre el finançament de Madrid i del govern balear. Això sí, la roda de premsa per dir que els obriria al cap de 3 mesos, aquesta li va sortir preciosa. El seu gran projecte estrella, el full de ruta, del qual va excloure l'oposició, tot i que jo ho vaig demanar, va acabar sent un PowerPoint de 8 fulls, que el tenc encara a casa nostra. El pla de desenvolupament turístic va fer una contractació d'una persona perquè li fagués el pla. Evidentment la van pagar. On és el pla de desenvolupament turístic seu?